una campanya molt ruïnosa, vale? Són les importacions, més, i també se demana també preus justos al camp. Preus mínims, per lo menos el preu mínim de cost. Entre el comerç i el gerador i el consumidor té que haver una connexió legislativa que assentés coses. Som agents clave i això té que entrar-li al cap a qualsevol polític. I els altres no s'han fet càrrec, ni les cadenes, ni ningú. Ells han estat portant gènere de fora, del Perú, de Nova Zelanda, que està allà al costat, portant cebes de Nova Zelanda. Han dut creguilles d'Israel, un país que està permitit utilitzar el bromuro de metilo, que així no està permitit, que està demostrat que és cancerigen. Són les protestes dels agricultors valencians després d'una campanya de ceba i creïlla que consideren catastròfica. Ha pujat el consum i el preu a les prestatgeries dels supermercats, però ha baixat el que reben els llauradors en origen. Així, per fer-se la foto. S'ha acabat. La pell. Així d'indignats s'han mostrat al voltant d'un centenar d'agricultors a les portes de la Conselleria d'Agricultura. Afirmen que protestem per la desastrosa campanya que han patit els productors de ceba i creïlles. No entenen per què, si ha augmentat el consum de fruita i verdura, a ells només els paguen la cinquena part dels costos de producció. Aquests preus han sigut ridículs, molt baixos, i fins inclús camps s'han quedat per recolectar i estan rotobatant-se. El govern és el que tenia que haver posat els mitjos necessaris per a estabilitzar aquest mercat. Els agricultors han criticat la llei de la cadena alimentària del govern espanyol perquè no frena la desigualtat de preus entre els grans distribuïdors i els productors, però també han definit la llei de l'horta de la Conselleria com ineficaç. Espere trencar aquesta llei de l'horta perquè, des de llavors, ens sentim enganyats, estafats i desil·lusionats. Per la seva banda, la consellera d'Agricultura, Mireia Mollà, ha demanat paciència per a posar en marxa una llei de l'horta efectiva per a protegir el camp valencià. Estem a l'espera que la Conselleria d'Hisenda aprovi el pressupost que s'ha traslladat del Consell de l'Horta, i en el moment que sigui efectiu hi haurà recursos econòmics i hi haurà mitjans tècnics que ha de donar viabilitat a les produccions que se fan de proximitat. El que sí que han aplaudit els agricultors és l'estudi de l'Institut Valencià d'Agricultura sobre costos i preus mitjans de producció valenciana per a comprovar si la llei de la cadena alimentària funciona.